Ara veureu com funcionen les coses. L'altre dia vaig anar a casa de la meva sòcia a fer una reunió de feina. Tu, que es veu que aquest en Juli, que s'ha tirat a l'Emma. Sí, a la Martí. Vaya garça, tia. No, molt fort. Sí, se la va fer segur. Però es veu que ara ella va pel poble dient que no va donar la talla. Ja saps què vol dir, que la té petita. I m'han dit que no només és l'Emma, que es veu que se n'ha tirat vàries. Sí. No sé, m'han dit. No sé, Sí. No, si és un fenomen. Es veu que es munta unes festes. Fes així, que t'ha quedat una miqueta de sucre. Sí. I ara què? Ha passat? No ha passat? Imaginació, realitat, rumor? Què hi ha de cert? Little green